s'ha de partir de la base de que totes les incineradores contaminen. No li hem de trobar cap mena de lògica que ara de cop, així de sobte, però ens fiquin aquí una incineradora, no, i espatllin tot el projecte de moltes famílies que hi ha aquí. No hi ha carbó, no hi ha mineria, ens hem de buscar la vida d'una altra manera, no? Gent jove, tothom s'ha espavilat d'una manera o altra, amb turisme rural, no sé, amb turisme de muntanya, sobretot. Som una zona que està reconeguda a nivell internacional per la producció de fruita i d'oli. S'ha d'inserir, s'ha d'incidir, sobretot des de l'origen. S'ha de produir d'una altra manera, ha d'haver-hi una reconversió industrial. Les incineradores contaminen i fan mal. I aquí, en aquests barris, hi ha un percentatge de càncer molt elevat. El que més preocupa des del punt de vista sanitari són emissions de productes que es generen només per l'emissió, que no existeixen a la natura i que poden afectar enormement el funcionament normal de la fisiologia de les persones. Jo no sé què sortirà d'aquesta pitjosa xumeneia, però sí que res de bo no. Jo crec que sí que darrere de tot això hi ha una mà negra, hi ha calerons, si no la gent no es mouria. Aleshores tenim molt clar que, no, que això o ho aturem des de la gent o no es pararà.